Hola. Vale. Hola. Bones tardes i... Ostres. Benvingudes i benvinguts al 8è debat del cicle Valor. El títol de trobada d'avui és Escultura a l'horitzó, skyline ideològic de la ciutat de Barcelona. I primer de tot cal explicar que no és, aunque formem com un skyline ideològic nosaltres, però és un cicle de debats. Llavors és intentar de tenir un intercanvi continu. Faré una petita presentació del tema i passaré les paraules a les persones que estan al meu costat i que faran 10 minuts cadascuna i després es comença a debatir. És el motiu per què estem per aquí. Agraeixo moltíssim la Joana Massó i el Jorge Luis Marzo que ens han convidat i que m'han convidat per aquesta trobada. I començo presentant la Gloria More, que està a la meva esquerra, historiadora de l'art i comissària d'exposicions. Durant els anys 90 va ser responsable de la Fundació Espai Poblenou i de 2002-2008 membre de la Comissió de Valoració de Projectes Urbanístics de l'Ajuntament de Barcelona. I a l'altra banda hi ha la Núria Benac Rovira, professora de Geografia Humana a la Universitat de Barcelona. Els seus interessos investigatius van sobre la representació urbana en temporades d'intenses transformacions, per exemple, migracions, multiculturalisme, el turisme, el canvi urbà, com allò que va tenir, per exemple, Barcelona durant les Olimpíades. De fet, va ser un dels seus temes d'investigacions. I vaig descobrir just avui que és també membre de la Comissió d'Assessora d'Art Públic de l'Ajuntament de Barcelona. Faria unes parèntesis abans de començar el debat. Diguem, aquest debat té una connexió amb el debat del passat dimecres, on vam discutir sobre el tema de monument, i on la Lua Koderk, que la va moderar per el meu punt de vista molt bé, es va plantejar una pregunta al principi que després va tornar durant una mica terminar el debat. Era que ens calen dotar-nos de noves eines per a transformar allò que considerem valuós. No? Intentem de tornar sempre al tema del valor, perquè el que estem fent és parlant de valor i dels seus sinònims. Dit això, i a través de la proposta temàtica d'avui, que és la que els comissaris van plantejar, és explícitament el que van escriure els dos comissaris d'aquesta proposta de debats, és en el 2014 l'alcalde Trias va demanar a Jaume Plensa que imaginés una peça icònica per al litoral de la ciutat de Barcelona. Una peça que fos visible a tothom, una festa que fos visible a tothom a lo que arriben en avió a Barcelona, aquestes informacions que es troben a la premsa també. És a partir d'aquesta proposta d'investigació escultòrica, escriuen directament la Joana Massó i Luis Marzo, que lancem un debat sobre les maneres a través de la qual s'han visibilitzat les dinàmiques del mercat de l'art, la política, el debat històric, i les de l'espai públic, i com tot això influeix en la construcció del valor. És el valor sempre el tema que torna. Llavors, abans de passar la paraula a les nostres conferenciants, volia només dir dues cosetes. La primera, que crec que és important, és fer un llistat, bueno, he portat un llistat dels sinònims de valor. Valor és mèrit, capacitat, habilitat, competència, coneixement, bondat, virtut, importància, valentia, qualitat, excel·lència i talent. I aquestes crec que seria interessant durant el temps continuar-la a tenir-lo al nostre cap i utilitzar-la en el debat. I l'altra cosa és que, de fet, que el tema d'espai públic no és un tema que directament investigo, que és part de la meva investigació acadèmica,
volia intentar de començar a través de l'art, de l'art contemporània, no? És un dels temes que debatirem avui. I per fer-ho, us proposo una reflexió a través d'una peça d'un artista català que respecto moltíssim i que va ser una peça, de fet, concebut en un any molt important. I us estic parlant d'una peça que es diu Honey Money Project i l'artista és l'Antoni Miralda. Aquesta peça és que en el 1986 l'Antoni Miralda fa aquests projectes que de fet va ser un matrimoni entre el Colón, el Cristòfor Colón, que en tenim aquí al capdavall de Rambla, que és símbol de la ciutat de Barcelona i que està al litoral, i la Miss Liberty, no? Com es diu en New Yorkins, l'Estàtua de la Llibertat, que és una altra peça icònica que està en un altre litoral. No? Perquè començo d'això només perquè crec que dona una mica de poesia al nostre discurs, però també ens queda dins un discurs polític. No? Estem parlant del Cristòfor Colón, que es casa amb el símbol de les llibertats dels americans. No? Aquesta m'interessava més utilitzar-lo com a introducció. Jo us passaria la paraula per començar el debat i després jo tinc ja unes quantes preguntes que m'havia plantejat, però prefereixo deixar-la més dins el discurs perquè segurament si faig ara una pregunta estan ja amb els seus temes preparats i no entra, llavors la ficaré després. Gràcies. Bueno, gracias a todos por estar aquí, que es mucho más agradable estar acompañados de público. Gracias a Marzo y a Masó por contar conmigo para este debate. No sé si debate o planteamiento sobre un tema que nos preocupa, porque al fin y al cabo es con lo que convivimos, ¿no? El espacio público. Por lo tanto, tema muy importante. Gracias a los organizadores y a la Virreina. Me encanta volver a estar aquí. Mi última experiencia fue fantástica con la exposición de Michael Snow hace unos meses. Y bueno, dicho esto, pues a ver, el tema que me preocupa básicamente y que me gustaría ser muy concisa, porque creo que tenemos 10 minutos y espero ni llegar, porque creo que lo importante siempre es el debate en estos casos, pero sí que me gustaría puntualizar al menos ciertos criterios que tengo apuntados en mi haber sobre el tratamiento en el espacio público en relación con las intervenciones artísticas. Yo creo que hay un tema de contexto que lo olvidamos muy a menudo, pero que para mí es básico. He tenido hace nada muy poco, he estado por trabajo, he tenido que estar en Palermo y fueron tan amables que me llevaron a ver tres piezas que no había visto y que fue fantástico poderlas ver, que eran tres Caravaggios, dos en Messina y otro en la Orquídea. Y realmente te complace ver que la historia del arte lo que apoya es el tratamiento del contexto, cómo el arte tiene sentido y vuelve a tenerlo pasado los siglos cuando realmente está en su contexto. Eso ha sido la regla general en todas las aplicaciones de arte en espacios públicos. Con la modernidad hemos sufrido un cierto desfase porque la modernidad racionalista nos llevó a ver la obra de arte como algo aislado, algo que se puede colocar aquí o se puede colocar allá, es un objeto en sí mismo y por lo tanto se estudia como algo que no tiene un contexto determinado y eso ha sido una perversión en muchos sentidos que la hemos sobrepasado por suerte, pero no tan claramente como debía ser, ¿no? O sea, la hemos sobrepasado en conceptos intelectualmente, pero todavía hay las inercias o las malas inercias que llevan a que esas perversiones, aun cuando sabemos que ya no tienen sentido en el contexto social y cultural al que pertenecemos y en el que vivimos, pero aunque no tienen sentido las perversiones, cuesta mucho pararlas
o simplemente repensarlas. Pero sí es cierto que esa idea de objeto aislado, unido además a la vaciedad que ha llevado el concepto de monumento, ¿no? El monumento artístico que ha tenido siempre un contexto histórico, un contexto político, un contexto de sentido, ya no solamente un contexto de lugar, pero sí ha estado relacionado por un algo y un qué. Un monumento se hacía a algo concreto y tenía eso le daba ese sentido de monumento. Esa vaciedad también ha sido otro de los problemas que estamos sufriendo con las intervenciones en espacio público, ¿no? O sea, se coge la forma decimonónica de monumento vaciada absolutamente de su sentido y de su contexto. Por lo tanto, en estas dos perversiones, el objeto artístico aislado y la vaciedad de la idea de monumento, pero utilizando la forma en sí misma, en nuestras ciudades, me refiero al mundo en general, ha estado llena y está llena. Yo creo que eso es un gran problema, porque al final una ciudad no es un museo. Las cosas tienen sentido cuando conviven con la gente y cuando conviven con el lugar. Y ese sentido lo tienen que adquirir mucho más allá del tiempo donde está construido. Cuando he dicho lo de los Caravaggios, no es banal. Siglos más tarde, las cosas siguen teniendo un valor añadido precisamente porque están contextualizadas en un lugar. En el año 92, voy a hablar de una experiencia personal porque las ideas se resumen o se formalizan con las experiencias personales. En el año 92, cuando se plantearon los Juegos Olímpicos de la ciudad de Barcelona, se me ofreció hacer una exposición paralela a los Juegos Olímpicos. Y realmente no le veía mucho sentido que a 15 días de que la gente venía para un acontecimiento deportivo aprovecháramos para hacer una exposición. No le veía el qué ni el cómo meterme en este proyecto. No veía realmente el tema que podía, digamos, darme la energía para poder construir algo. Pero sí pensé y lo ofrecí al alcalde de aquel momento, el poder reflexionar sobre el espacio público, porque me parecía que Barcelona era una ciudad que estaba lanzada desde los 80 a llenarse de piezas en el espacio público, y yo veía o sentía que este problema que acabo de comentar o estas reflexiones no estaban tan engarzadas en lo que se estaba haciendo, ¿no? Y planteé un proyecto de 8 piezas que eran como un pequeño itinerario, porque busqué un lugar que se pudiera ir de una a la otra sin que sea realmente un itinerario, ¿no? Pero la cercanía permite eso. Luego, en la política del momento era que las intervenciones públicas artísticas tenían que estar en la periferia, porque el centro ya tenía sus propios, digamos, arquitectura, etcétera, ya estaba como organizado, y la política era hacerlo en la periferia. En aquel momento la Barceloneta era una periferia, porque, bueno, lo era. Nos parece un poco increíble, pero sí que lo era. Y yo planteé hacer ese recorrido que iba desde un espacio que se compró en esa época, que era un espacio militar que tenía toda una historia muy ligada a una caserna militar, pero que en el interior había habido una iglesia gótica, y es el convento de San Agustín, que ahora está el Museo Chocolate y no sé qué otras cosas. Y me parecía que eso podría ser un inicio de recorrido interesante y hacer ya una intervención en el espacio público, que para mí no es simplemente el espacio abierto, sino el de uso público. Iniciamos este proyecto con la obra de James Turrell, que todavía existen, hace 20 no sé cuántos años, pero están ahí. Continuamos en el Paseo del Born, con la intervención de Jaume Plensa, que fue una de sus primeras intervenciones públicas. Ya tenía una en la Vía Julia en aquel momento, que la sigue teniendo, claro,
y yo le ofrecí esta oportunidad. Entendió bien sobre lo que yo estaba reflexionando, y realmente un escultor que en aquel momento ya hacía objetos muy contundentes y muy aislados, supo trabajar en el espacio que se le ofrecía y hacer una pieza en la que toda la idea del Born estaba contenida. Continuamos con Rukrim, que es, yo creo, que el último escultor clásico que existe, ¿no? Seguimos con Lothar Baumgarten, que hace alrededor del último tinglado que quedaba en pie, una Rosa de los Vientos, donde la comunicación con toda la cultura mediterránea y latinoamericana existe, porque los nombres son algo que unifica culturas, el lenguaje. Continuamos con Mario Merz, que era una vía de Fibonacci, una vía de luz en el suelo, simplemente indicando una progresión numérica, pero a la vez poco la música de la naturaleza, ¿no? Una vía que recuerdo perfectamente, que comentaba, mi placer sería ver a los niños utilizarla como vía para jugar con sus bicicletas. Continuando, está la obra de Juan Muñoz, que es una referencia al modernismo catalán en la arquitectura, que cobija sus figuras, su conversación imposible, la protege. Es una referencia al hibernacla que está en la ciudadela de madera, y con esta cosa de Juan, ¿no?, que los árboles son los que protegen la arquitectura, en vez de ser la arquitectura la que protege a la vegetación, en cambio sí protege a la conversación. Continuamos con la pieza de Rebecca Horn, que es la única pieza monumental, o sea, con idea realmente de monumento, porque en ese momento se estaban destruyendo los chiringuitos de la playa, y Rebecca tenía en su memoria viajes que había hecho con su padre a Barcelona, etcétera, etcétera, y la pieza se llama El Lucero Herido, con una voluntad de dejar un testimonio de aquel lugar que estaba en su memoria, ¿no? Y se acaba con la pieza de Janis Kunelis, que es un homenaje a todo lo que es el trabajo obrero y el Mediterráneo, transporte de café, etcétera, con esa balanza inmensa de sacos de café, que está apoyada en una auténtica pared medianera que encontramos ya con grafitis del momento y que ahí se ha quedado. Un poco eran artistas que trabajaban con las ideas de... Me estoy pasando, ¿no? Vale, pues aquí me quedo. ¿No? ¿Sí? Puedes terminar. Con las ideas de contexto, donde el lenguaje, la materia, la información formaban parte de materiales de la obra. Y bueno, me quedo aquí y abiertos al debate. Gracias a Gloria Moure. Passaré directament la paraula a la Nura Benacrovira. Doncs bona tarda i gràcies a tots per ser aquí, i gràcies als organitzadors per haver-me convidat a parlar d'aquestes qüestions, de les quals em plau de reflexionar. I jo havia pensat començar, mira allò, que original, comentant el títol de la sessió. I jo em preguntava, això, no?, això dels skylines ideològics de Barcelona, jo deia, bueno, però des de quan hi ha skyline a Barcelona? O, més aviat, el que jo volia dir-me realment, des de quan en parlem, de la skyline? Des de quan el representem? Des de quan mirem d'afegir-hi coses pensant en que siguin símbols i no només construccions que tinguin alguna utilitat, no? Dic des de quan, però és una manera de parlar, perquè això ja ho sabem, que això de posar símbols a l'espai públic urbà és molt antic, no? I diem símbols, hi hauria d'afegir una mica de cosa, perquè diem símbols i sembla que ja ens entenem, però diem símbols i hauríem d'afegir símbols de què? I aquí enllaço encara amb el títol, no? Quan diu... amb la segona part del títol, quan diu això de skylines ideològics, no?
i bueno, molt breument diré que de sempre els poders econòmics, polítics, etc., sempre han volgut deixar testimoni, l'empremta en l'espai urbà, de la seva presència i del seu poder sobre les persones. Els monuments, d'això ja se'n va parlar en una altra sessió, doncs expressen aquests sentiments estètics de cada moment, d'una banda, i per això després formen part del patrimoni urbà i, segons com, fins i tot poden ser activats com a atractius turístics, però al mateix temps també admeten una lectura com a representacions materials de processos econòmics, socials, polítics, de moments, particularment de moments de grans transformacions. I no vulguem parlar d'això, perquè em sembla que ja se'n va parlar en una altra sessió. Sí que volia parlar d'un moment de gran transformació urbana que ens resulta més proper, que és precisament del que estava parlant la Glòria fa un moment, que són els anys, precisament els anys on es desplega la política d'espais públics de l'Ajuntament de Barcelona, els anys 80, quan entre l'Oriol Buïgas i el Pasqual Maragall es van inventar, per dir-ho així, allò de monumentalitzar la perifèria i dignificar el centre històric. I a banda de crear espais públics que eren molt, molt necessaris per la ciutat, aquesta monumentalització d'aquests espais públics, moltes vegades perifèrics, passava per la instal·lació d'obres d'artistes de gran prestigi internacional, i m'estalvio els exemples perquè són prou coneguts i n'hi ha moltíssims, i s'ha de dir que moltes vegades aquestes peces d'artistes tan famosos i tot això van quedar molt ben integrades en aquests nous espais públics. Potser alguna vegada va ser per casualitat, no dic que no, però moltes vegades van haver, algunes vegades no, també s'ha de dir. Posaré un exemple només, i pobre, em sap greu perquè sempre poso el mateix exemple com si li tingués especial mania, però és que no és veritat, perquè la peça artística m'agrada molt, però el lloc on està és francament inadequada des del començament. Estic parlant dels murs de formigó de Richard Serra a la plaça de la Palmera, al districte de Sant Martí, que per mi és una obra que, amb el meu criteri artístic, que és el que és, però a mi m'agrada, la trobo molt elegant, té sentit especial, està molt bé. Però el que segur és que allà no hi anava bé, era francament inadequada des de tots punts de vista, perquè no tenia el que els veïns volien i demanaven, que era una ombra per estar-s'hi, un espai segur perquè juguessin els nens, etc. Justament allò que no hi havia. Per tant, mala guanyada una peça artística. Voldria fer un pas ràpid, perquè en els anys posteriors, amb el període més estrictament olímpic, aquestes escultures urbanes, com tots sabem, van canviar d'escala, no? Van esdevenir edificis sencers, construccions emblemàtiques, totes elles, de primer impulsades pel mateix sector públic, penso en el mateix Palau Sant Jordi, la Torre de Collserola, tot noms d'arquitectes ben sonors. Després van venir els edificis emblemàtics que eren promoguts per grans empreses, també amb la signatura d'allò d'arquitectes, dels star architects, que em van dir, gratacels d'autor, que òbviament estaven pensats perquè fossin molt diferents, tinguessin molta personalitat i molt distintius de l'empresa, de l'edifici, i al final, com sabem, va passar que moltes vegades tots s'assemblaven a tots i no complien la funció pel que s'havien pensat. Tal vegada aquesta fase potser expressa la creixent incidència dels interessos econòmics privats en el paisatge urbà que, per cert, crec que podem dir que és de tots. Seria el cas, per exemple, de la Torre Agbar o del mateix Hotel Vela, que va ser amb el qual la ciutadania va ser especialment crítica per molts motius, pel que podia simbolitzar com a hotel de luxe, etc. També pel lloc on estava emplaçat, on abans havien vingut els xiringuitos. També perquè contribuïa doncs, a aquesta pressió turística sobre la ciutat, més pressió sobre la franja litoral. I també, i ho vull subratllar, per la irrupció d'aquella peça, de l'hotel Vela, en una skyline que de cop vam sentir de la veu dels propis veïns, que també era de tots. I jo em sembla que és la primera vegada que ho vaig sentir dit així, que la skyline de Barcelona també ens pertanyia a tots. En aquest moment, el sector públic, diguem-ho així, jo crec que ja havia abandonat la carrera dels edificis d'autor, segurament també per l'impacte de la pròpia crisi econòmica. Per exemple, crec que és un bon exemple d'això, la renúncia a tirar endavant l'Espiral Tower
de la Zaha Hadid, que recentment ha desaparegut. No? Bé, quan va sorgir la idea d'aquest encàrrec del Jaume Plensa, la manera en què ho explicava la premsa l'alcalde, el Xavier Trias, era una mica com tancar aquest cercle. No? Venia a dir, jo en tenia, per les seves declaracions de la premsa, bueno, prou edificis estrella, ja n'hi ha prou d'això. I literalment, segons recollia la premsa, deia, el que falta és una icona, un símbol que no sigui pràctic, sinó que sigui un nou cor que pugui donar nova energia, tal com estava recollint les seves paraules a la premsa. Clar, un símbol de la ciutat que no sigui pràctic i que sigui símbol de la ciutat, bueno, això és una Torre Eiffel, no? És el monument total, no? Ho deia, des de la semiologia, ho deia el Roland Barthes, no? Diu, perquè no serveix per res. I a més és que només val ni anar-hi, perquè si vas, deixa de complir l'única funció que té, que és la de ser vista, no? Però hi ha una diferència, no? La Torre Eiffel funciona perquè només n'hi ha una, malgrat ser constantment replicada sense deixar de simbolitzar i d'amplificar doncs, el que simbolitza, que és la ciutat de París. No? Jo no tinc clar, gens clar, que les icones, aquesta mena d'icones, que tenen la missió de diferenciar un producte de la resta, en aquest cas una ciutat de totes les altres, es puguin crear per encàrrec, com si fos com qui encarrega un logo per una empresa o per una institució. Jo crec que en aquest cas, concret, el que falla és l'encàrrec, la manera com es va fer l'encàrrec. Bé, temes per debatre, si voleu. La pregunta és, bé, el servei de qui està tot això, per què serveix, per qui serveix, l'skyline, els edificis, les peces emblemàtiques. D'entrada haig de dir que fan un servei molt pràctic i molt necessari, perquè serveixen per distingir uns espais dels altres, serveixen per orientar-nos quan els veiem a l'horitzó, per saber si anem amunt i avall. Són imprescindibles, eh? No hi ha res pitjor que sentir-se, bueno, sí que hi ha coses pitjors, però és una sensació molt desagradable sentir-se perdut a la ciutat, no? Per tant, tot això fa una funció molt pràctica. Però també, i també és una funció, actuen a nivell simbòlic, creant identitat, identitat de ciutat o de país, o de memòria de determinats col·lectius socials, o de pertinença a l'espai, depèn de qui el fa, depèn de qui l'interpreta. Jo defenso, estic defensant últimament bastant, la idea del paisatge públic com un bé comú, o com un comú, si voleu, com es diu ara. El paisatge urbà forma part de la nostra vida, de la nostra vida quotidiana, forma part de la identitat urbana col·lectiva. Per això jo penso que els elements simbòlics són importants per tothom i tothom hauria de poder no només opinar, per descomptat, sinó fins i tot també intervenir-hi d'alguna manera. Què hem de fer, doncs? Bé, obrir el debat, sí, per descomptat. Jo diria que obrir el debat amb igualtat de condicions, sense que hi hagi d'entrada uns judicis que siguin inqüestionablement més qualificats que d'altres. I ara, si voleu, ho diré d'una manera provocativa, per això que estem en una sessió que volem que sigui de debat. Parlant de símbols urbans col·lectius, de símbols urbans amb sentit col·lectiu, jo crec que l'art no és el més important i que el ressò internacional tampoc no és el més important. Aleshores, algú em preguntarà, bueno, doncs què és el que és important? Doncs el que és important, al meu parer, és com l'estructura de l'espai, dels elements que aquest contí contribueixen a millorar, junt amb d'altres coses, òbviament, la nostra vida, en com es crea una identitat col·lectiva, en com organitza millor el nostre entorn. I aquí, en aquest punt, és on entra la política. I ara ho diré així també una mica brutalment. Que l'augment de l'atractiu internacional de la ciutat millori les condicions de vida dels que hi viuen és una veritat repetida, però, al meu parer, doncs, no demostrada. S'hauria d'obrir debat ciutadà sobre aquestes qüestions, no només sobre una peça determinada, perquè sobre una peça determinada no sortirem de si a un m'agrada, però a mi no m'agrada, i aquest és un debat que no ens permet anar gaire lluny. Sí que hauríem de permetre que fos una mica la pròpia ciutadania la que estableixi quina mena d'espais públics, socials i de relació calen a cada lloc, fer que els artistes, efectivament, que tenen i han de tenir un paper, perquè són els que saben com expressar, com transmetre les emocions, els sentits de pertinença, la memòria, entrin en un diàleg fort amb els desitjos, amb les aspiracions ciutadanes, sobre el què, sobre el per què i, sobretot, i almenys del meu punt de vista avui, destacar-ho molt, l'on. On posar, en quins espais.
perquè posar monuments a llocs ben alts on no hi viu ningú però que tothom veu sempre ha estat una estratègia clàssica de deixar ben clar qui mana, no? Per exemple, he llegit que l'escultura del Jaume Plensa, que l'escultura al mar s'ha de veure des dels avions, no? Acabo amb una, de manera conclusiva, de la següent manera. Jo crec que si els monuments o les escultures o els edificis emblemàtics han servit sempre per imposar determinats missatges des dels poders econòmics, polítics, crec que avui la nostra missió hauríem, o entre tots, hauríem de ser capaços de pensar els símbols urbans que, com he dit, són absolutament necessaris per la vida urbana, també com un patrimoni de tots. Jo crec que els símbols que són útils en aquest sentit són els que pertanyen als llocs on són, no els símbols que es posen a un lloc per a ser vistos. Bé, això és en essència el que volia dir. Gràcies. Gràcies. Gràcies a la Núria Benach per a la seva intervenció. I des d'aquí obrim el debat, no? Hi ha sortit moltes coses. He escrit unes quantes. I hi ha dues persones. Mira, ja tenim preguntes. Quina rapidesa. Guai. Sí, mira, aquí estaré avant. Sí, la pregunta és per Glòria Moure. Com que ha tingut poc temps, potser val la pena continuar. Sí, m'estava preguntant, en un cas hipotètic, o fins i tot de ficció, no? En què imaginem que l'actual administració municipal li fes demà un encàrrec de similars característiques a les de l'any 92. Vostè quin creu, quina hauria de ser la seva responsabilitat com a crítica d'art, no? A l'hora de reproduir un projecte d'aquestes característiques avui, d'acord a les circumstàncies socioeconòmiques i culturals que estem vivint, i fins i tot quins criteris caldria posar en debat, no?, davant d'aquest tema. Bueno, si encargaran un proyecto en este momento, son 20 no sé cuántos años, creo que las situaciones cambian. Me parecía adecuado hacerlo en aquel momento porque era un tema importante, era una ciudad que se abría desde los años 80 a esas intervenciones y yo sentía, es mi ciudad, la quiero, soy historiadora desde hace unos ciertos años y me interesaba poner lo en duda o en cuestión aquello que estaba viviendo y mostrar otra manera que me parecía más respetuosa con los habitantes de la ciudad y que consideraba que con el tiempo podía adquirir como convertirse en parte de esa ciudad. De hecho, así es. O sea, son piezas que están ahí. Bueno, en fin, todos las podéis ver, ¿no? Hoy la situación es otra. Yo creo que hoy tenemos unas problemáticas diversas y no las podemos obviar. Por lo tanto, aunque sí es cierto que hay unas componentes de intervención artística en lo público que creo que tienen que estar, creo que debe estar contextualizado de la manera que sea correcta, pero contextualizado, no solamente en el espacio físico. Cuando digo que tanto materia como información, historia son materiales para la construcción de eso, me refiero a temas que evidentemente no son los mismos en el siglo XVII que en el 1992, que en la situación que estamos viviendo hoy. Por lo tanto, creo que hay que reflexionar sobre también si la ciudad necesita, porque puede haber abusos también de lleno, ¿no? Quizás a veces, yo he estado durante muchos años en esta comisión de esculturas y recuerdo bastante repetir, habría que empezar a quitar más que a poner, ¿no? Porque hay momentos en que hay que respirar y la ciudad es de uso público. No es, sigo diciendo, no la veo como un museo. Creo que claro, los años también
en ese sentido han ido proliferando. Los abusos siempre son malos en cualquier lado, ¿no? O por menos o por más. Aparte de las características que creo que son inamovibles, porque históricamente es lo que ha funcionado y lo que funciona, y lo que no veo otro modo de intervenir en el espacio público, también creo que hay que hacer una reflexión sobre la situación actual de la ciudad. Y no, yo no estoy, no pienso si el turismo, si estas cosas me parecen que son del momento, y de lo que estamos hablando es algo que no es solamente del momento, aunque pertenece a un momento. No sé si te he contestado. Hi ha altres preguntes? Jo volia només afegir que aquesta cosa del context i de reactualitzar no, un tipus de pensament d'obres públiques, he vist que ha tornat en les dues intervencions i, no, i les preguntes també com ha contestat a la Glòria continua a tornar. No? Cal repensar-los coses i sobretot contextualitzar només a l'espai sinó al moment, no? Històric que estem vivint a la ciutat de Barcelona també. Només una puntualització. Un dels temes que ja ha aflorat a la taula, no, que és el tema de l'utilitat, no? L'utilitat de l'art contemporani en relació a, la, bueno, a com construeix espai al seu voltant. No? Dos dels artistes, dos dels casos que hem tingut així com més, un és el Plensa, l'altre és el Frederic Amat, a la façana del Liceu. No? L'Amat va defensar l'obra en el sentit, ell deia, està a la televisió, es pot consultar, deia, la majoria de la gent quan estan davant del Liceu no fotografien el Liceu, fotografien la casa de les paraigües o no sé què, però el Liceu no. No? Caldria d'alguna manera fer un projecte que la gent doncs, s'hi sentís a gust a l'hora de fotografiar. L'alcalde quan va presentar, quan va, de fet no va mai demanar oficialment el projecte del Plensa, però quan va fer aquelles manifestacions de dir oh, estaria molt bé tenir una peça que d'alguna manera creés una skyline a la ciutat, venia donant a entendre que necessitàvem una cosa que fotografiar, és a dir, una cosa que pogués esdevenir una icona de la ciutat. No? Llavors, ha de ser el valor de la visibilitat, el valor, diguem, de la visualitat i la visibilitat, el criteri pel qual s'ha de regir, en aquest cas, una institució pública a l'hora de fixar un pressupost i un programa on peces d'aquesta mena hi puguin cabre. Penso que totes tres persones esteu autoritzades perquè, bueno, diguem, perquè heu estat membres de comissions d'art públic i perquè sou artistes i que toqueu això. No? Crec que seria interessant saber breument el vostre parer. Comencem per tu, que la Glòria ha contestat l'altra. Bueno, sí, molt bé. La visibilitat, no? Per què és tan important que les coses no només tinguin significat per qui sigui, sinó que a més es vegin, que els demés les vegin. No sé, la pregunta és massa complicada, però si pensem en... Sí, clar. Però pensant en casos concrets, i ara que posaves el cas de la façana del Liceu, que és un dels altres temes, eh? Ja aquí de seguida anem als temes, no? Bueno, no és que sigui un cas complicat, és un cas polèmic, diguéssim, no? Per què? Pues, bueno, des del meu punt de vista és una intervenció forta en un espai tradicional de les Rambles, amb una façana que, bueno, que és la que és com, per dir-ho així, discreta, diguéssim, no? Que necessita ser reformada perquè no està en bon estat, i que ja posats a tocar-la, doncs això, no? L'artista doncs, se li ha acut que aquí falta alguna cosa. No? Tal com ho veig jo, que no ho veig, ja ho he volgut dir en la meva intervenció, jo no ho veig ni des del punt de vista de l'artista, ni tan sols des del punt de vista de la Fundació del Liceu, no? Que pensen, una façana maca que cridi l'atenció, potser sabrà indicar lo maco que és el Liceu per dins. No? Si m'ho miro des del punt de vista del ciutadà, pel qual el paisatge de la Rambla és un paisatge, penso, una irrupció tan forta, bueno, relativament forta en aquest paisatge, respon, té algun sentit més enllà del propi interès de l'artista, que suposo que lògicament està molt interessat en deixar la seva obra en un lloc emblemàtic com aquest, i més enllà dels interessos de la propi Liceu, doncs en projectar encara més el seu teatre internacionalment. Més enllà d'això, no sé veure quin sentit, quina justificació
podem explicar a la gent, els podem intentar convèncer de que això serà estupendo, perquè Barcelona encara serà més coneguda i encara ens vindran més turistes a les Rambles. Però llevat d'això, llevat de convertir un argument parcial en un argument general, i aquí és on intervé això de la visibilitat, no? Les coses que són visibles ajuden a convertir un argument parcial en un argument general. Però és una resposta una mica indirecta, ja ho sé, però... Bueno. I el mateix serviria per... Perdona. No. Ja està. Yo creo que hay que tener una división clara. Si hablamos de decorar o hablamos de hacer una intervención artística. Decorar es un tema que no está en la mesa, creo. La intervención artística es algo más complejo. Utilidad es una palabra también muy también para analizarla, ¿no? Utilidad, ¿qué significa? ¿Es algo práctico? ¿O puede ser hacerte consciente de tu historia, hacer tu ciudad más habitable, mantener tu memoria viva? Yo creo que el arte es útil, muy útil, pero es útil en este sentido. Si resulta que tiene que ser útil para que se fotografíe más un lugar, y aquí ya entra en unos parámetros que me veo imposibilitada para analizarlos, porque estamos hablando de otra cosa. Creo que puede ser útil y muy útil, debe serlo. Debe hacerte comprender el lugar donde vives. Cuando yo digo materia, etcétera, o sea, memoria, historia, parte, me refiero a esto, ¿no? Tiene que servir para ser consciente de que estás aquí y no en otro lugar, para que los habitantes puedan percibir de una manera no impositiva ni dictatorial el lugar donde viven, pero participar de ello, no imponer. Esto es algo que en el espacio público debería estar prohibido. Imponer es una palabra que deberíamos tener todos escrita aquí. El espacio público es de la gente que habita la ciudad. Por lo tanto, nadie tiene la posibilidad, vamos, posibilidad sí, pero no el poder o no debe tener el permiso para imponer. Hi ha paraules? Sí. I afegeixo només una coseta. Em sembla que també surt un altre tema, que és el tema de l'utilitat, no? Per una banda, l'utilitat, diguem, logística, d'orientació, com una peça pública pots ajudar-nos, i per l'altra banda ja va sortir un altre tema, sí, de l'utilitat, no? Llavors és un altre punt que... Simbòlica. Sí, no? Simbòlica de la memòria o això. És un altre context, i utilitat ja són dues dels elements que tenim a la taula. I per això jo crec que és... Bueno, estic d'acord amb les dues diferents opinions, perquè és que jo crec també que l'arte públic no ha de ser per posar guapa una ciutat, no? Hem viscut tota una època del Barcelona posat guapa també, sinó que ha de tenir un sentit amb relacionals també, no? I ha de repensar-lo, replantejar-lo, aquest el tema. Perdona, del... O sea, que lo que yo pienso como un usuario ciudadano que voy, o sea, que por la calle continuamente, yo pienso que la ciudad tiene muy pocas esculturas. Si hay en San Antonio, somos unos 30.000 habitantes y creo que no hay ni una sola. Tanto en la Sagrera como hay en San Andreu, o sea, que se pueden contar con los dedos de la mano si hay. ¿Sabes? O sea, que yo pienso precisamente todo lo contrario, que hay muy pocas esculturas dentro de toda la ciudad. Y que lo que yo quisiera... de que es encontrarme, como el otro día aquí iba frente al Palau, cuando me encontré con esta escultura con la que ha puesto Plensa. Y me quedé maravillado porque el día anterior pasé, pero no estaba. Cuando eso es lo que yo quiero encontrar aquí en la ciudad, hay una sorpresa constante. Y lo de las sorpresas, estas solamente pues me vienen dadas por las tiendas. Por alguna, sí, sí, porque hay tiendas continuamente. Pero esculturas que yo pueda decir, no sé, como unas fuentes monumentales, como unas esculturas preciosas, es que hay, o sea, es que hay contadísimas. Sembla una muy interesante. Has tocado un tema que es muy interesante. Barcelona era una ciudad de fuentes. Acabas de
comentar una cosa que me ha chocado mucho. No es, las esculturas no están para embellecer la ciudad. Oye, perdona, pero yo creo que todo lo que puede mejorar el entorno y hacerlo más habitable, con una estética, porque vivimos en unas ciudades, no solamente en Barcelona, donde el urbanismo es tremendamente agresivo. Y entonces, si alguien con una cierta poesía, o bueno, no lo defiendo a prensa en concreto, pero decir que un monumento no es para embellecer, solo hablar de símbolos, de memoria y de utilidad, es un poco extraño. Sí, yo lo que... No, no, pero termine. Siempre se ha llamado a los artistas para eso, para hacer monumentos históricos, pero también para darle a la ciudad pues, un patrimonio, una riqueza y hacer la vida de la gente, no la del turista, la de los que vivimos aquí, más elevable y se vive mejor en un entorno armonioso y no agresivo. Y el problema realmente del urbanismo actual es que es tremendamente agresivo, no solamente en Barcelona. Existe la casa de la obra de Lucha Cerda, y eso es un caso malogrado de... Sí, y me refería a esto, que a veces se colocan piezas al mismo como se coloca un edificio. No he dicho que es todo para, sino que es una de las opciones que muchas veces se plantean, es de poner una obra que puede enriquecer un específico lugar de la ciudad, ¿no? Se decía antes, la Barceloneta en una época necesitaba sus piezas, ¿no? Para darle un cambio a esto. Entonces, no era generalizar sobre el tema diciendo todas las obras que van en el espacio público sirven simplemente solo para mejorar estéticamente la ciudad. Esta era mi reflexión. Entonces me servía para balancear el discurso que estábamos haciendo sobre el tema de contexto y utilidad. Por supuesto, María Clara. Pero por supuesto que embellecernos un... Sociología, historia, memoria, pero eso no quita. Pero, de hecho, es uno del elemento que está sumergiendo en esta discusión y entonces es importante tener... Un debate en un espacio público tiene unas características que no tiene una escritura o una creación. ¿Por qué? Porque la gente tiene que convivir con ello. Yo, si hay algún cuadro que no me gusta, pues o no lo voy a ver o no lo compro. Pero la escritura que me impone mi ciudad y mi ayuntamiento, tengo que convivir con ella a pesar de que... O sea, que hay que pensar un poco más en términos de generosidad y de visión incluso de futuro para la gente. O sea, eso no se hace porque sí o solo para la memoria. Se hace para la gente, pero con una visión artística. O sea, que esa palabra parece que casi molesta. No molesta. No, yo sí, creo que, o sea, tienes razón, cualquier intervención artística tiene un componente de embellecimiento, entre comillas, ¿no? Otra cosa es decoración, que estamos son dos términos absolutamente diversos. Por supuesto que sirve para, también, además de esto, sirve para que, para dignificar, para sensibilizar, para embellecer, para mejorar el lugar. De alguna manera, o sea, yo recuerdo cuando Cunales puso en la pared medianera, Oriol Boigas hizo un artículo en la prensa diciendo cómo podía ser que un artista, hubiéramos hecho una pieza dignificando una pared medianera, pero resulta que aquello era una plaza. Se había caído un edificio de la Barceloneta y, bueno, había quedado aquella pared y la plaza la utilizaban los habitantes para jugar a las cartas y, bueno, salían. Era un momento en que la Barceloneta no estaba abierta al mar, por lo tanto, estaba muy encerrada en sí misma y cualquier espacio pequeño, pero de utilidad, pues realmente era fantástico, ¿no? Y la pieza se hizo a una altura de que no interrumpiera la vida de la gente. Bueno, en fin, o sea, se la hicieron suya, pero claro que embellece de alguna manera el entorno. Debe, es parte del arte. ¿Eh? Sí, no, és que em sembla que ens hem entès malament, no? Que hi ha hagut una mica de malentès,
perquè jo, que no vinc del món de l'art, no? Jo sé de la geografia, la sociologia, tot això, jo no tinc cap dubte de la utilitat de l'art, i ara utilitzo això, aquests termes que estem fent servir, la utilitat de l'art no en tinc cap de dubte, perquè millora l'entorn on vivim. No en tinc cap de dubte. O sigui, la paraula art la podem posar sobre la taula tantes vegades com cal, i ho he intentat dir. Si no és per l'art, no podríem expressar coses que ens són necessàries per la nostra vida més quotidiana, no? De pertànyer, de reconèixer el nostre espai, de sentir-nos part de l'espai, de relacionar-nos amb els altres, etc. O sigui, jo no... He assenyalat la utilitat pràctica de tenir coses que ens orienten, però no volia... També la utilitat simbòlica de sentir-nos que allò és la nostra ciutat, i com més ben organitzada i més ens agradi, doncs millor. Jo no era això el que volia posar en qüestió, jo estic totalment d'acord. El que volia posar en qüestió és qui decideix què i a on. Això era el que jo em preguntava. I els arguments habituals, que són doncs, que és un artista molt important, no sé què, bueno, doncs millor. Però no, per mi no és suficient, més. Bueno, però per fer què? I l'argument és que això ens donarà molt de ressò internacional i encara serem més fotografiats, doncs millor, però tampoc és suficient. La clau, per mi, de tot això és... Doncs ho ha dit la meva companya molt bé, que jo pensava, no ho he dit, però pensava com venint de mons diferents i amb discursos així diferents, estem dient, crec, el mateix. No? Vull dir, què significa allò en el lloc on està per la gent de l'entorn? És bastant senzill. Vull dir, la ciutat, si no és el lloc on vivim, què és? No? Sí, jo us volia demanar... tenint en compte que totes dues ho heu participat o participeu en l'actualitat de certes comissions sobre espai públic, sobre quina funció ha de tenir l'escultura o l'arquitectura en l'espai públic, si podíeu parlar una mica de manera més concreta com es donen, com es produeixen aquests processos de tria, de decisions, de criteris, no pas per establir el valor estètic d'una escultura en l'espai públic, sinó de validació, és a dir, quins són, hi ha uns criteris, no hi són, hi ha uns protocols, hi ha uns procediments que de manera transparent, pública, estan publicats en algun lloc, són uns protocols, no sé, interns, consensuats prèviament, canvien cada vegada que canvia la comissió, no canvien, etc, etc. I aquí també volia convidar una mica el Mateo, que justament també el vam convidar que moderés aquest debat, perquè ell doncs, és algú que treballa actualment també en un determinat projecte concret, que pots explicar molt millor tu, d'instal·lació o de proposta o de, no, de possible idea d'instal·lació, una pedra venint de Palestina en l'espai públic, i és algú doncs, que està en una mena de tràmit, no? De limbo, no? De suspensió d'aquest diàleg amb l'ICUP, amb l'Ajuntament, ara t'explicaràs quin és l'organisme amb els que has dialogat, per saber de quina manera es produeix la instal·lació d'una peça artística, d'un projecte artístic en aquest espai que és comú de tots, etc. Hi ha criteris, hi ha protocols, canvien, no canvien, es poden canviar, etc. Bueno, yo puedo hablar del pasado porque estuve muchos años, pero también hace ya años que no estoy, por lo tanto no sé cómo funciona en este momento. En el momento, todas las peticiones de intervención en el espacio público pasaban por una comisión que era vinculante. Las peticiones eran de lo más un abanico súper amplio, pasaban desde pues, un país que regalaba una pieza para tener presencia pues, de regalo de ciudad a ciudad, un colectivo que quería monumentalizar su colectivo, una calle que tiene un nombre y quería una, ¿no? Peticiones de la sociedad. Y luego había pues algún artista, yo no recuerdo muchas piezas de un artista propuestas, sí recuerdo alguna pieza de un artista que la regalaba a la ciudad, ¿no? Pero una propuesta, ¿no? En cambio, lo que sí hacíamos era, no sé, por ejemplo, Enric Granados, para poner un ejemplo de la época en que yo estaba. En la calle Enric Granados quería hacer un homenaje a bueno,
tener algo de su calle, ¿no? Y bueno, pues estuvimos pensando qué artista podría trabajar o qué, o sea, hacíamos a la inversa, digamos, ¿no? Entonces buscábamos y en aquel momento pues era, creo que Javier Peñafiel trabajó con la gente de la calle, ¿eh? Y consiguió pues con a través de unos altavoces, que esto funciona todavía, no sé si funcionan cada día, pero sí funcionan, ¿no? En una parte de la calle, en la parte peatonal más baja, pues esto. O sea, era este proceso. No recuerdo una. Así ahora pues de pronto, pues a lo mejor no recuerdo. O sea, me acuerdo pues los Castellets, ¿no? Querían un homenaje y un monumento. Entonces pues, pensamos en Pere Jaume. En la época que yo estaba pensamos en Pere Jaume porque nos parecía que podía tener el sentimiento muy claro, ¿no? Pere Jaume contestó que, textualmente, que los Castellets no podían hacerse un monumento porque el monumento eran ellos mismos y que era algo que estaba en constante transformación y esa era su fuerza, ¿no? Por lo tanto, bueno, decidimos, le contestamos así a los Castellets, ¿no? Que bueno, que el artista había... bueno, este tipo de procesos pasaban, ¿no? Y bueno, así se hicieron, pues se unificaron cosas, pues por ejemplo, placas que eran... para simplificar y no poner esculturas aquí y allá, ¿no? Pues había conmemoraciones, pues que con una placa se solucionaba. O sea, se buscaban soluciones o aquellas maneras de contextualizar siempre las cosas, ¿no? Pues una pieza que, por ejemplo, nunca se hizo era los donantes de corazón pidieron tener una representación en la ciudad y entonces pensamos en Alicia Framis, que se pensó un proyecto, que lo ha hecho en Nueva York, además, que eran las cartas al cielo, ¿no? Entonces era un lugar donde iban a ponerlas como una especie de buzones imaginarios, muy, muy tranquilos, donde iban los donantes de corazón, mandaban a la gente que... O sea, había esta relación, ¿no?, con el lugar y con el contexto. Eran este tipo de soluciones. Y no recuerdo verdaderamente, recuerdo algún artista, sí, que propuso regalar la pieza a Barcelona, fuera donde fuera, y pues no, esto no se aceptaba, ¿no? Porque no era un tema como de decir, bueno, quiero poner mis cuadros en tal sitio. Una pieza que se propuso y tampoco creo que se realizó, y que era una pieza que podía ser interesante, había que seguir el proceso. Bueno, luego cada uno seguía el proceso, ¿no?, con el artista. Bueno, cada uno sabía. Era un trabajo que iba más allá de la comisión, ¿no? Era Hannah Collins una pieza que hizo para el campo de la bota. Hizo todo un estudio sobre el campo de la bota, bastante profundo, y los rastros de lo que había pasado por allí, ¿no? Pues la cría de caballos, en fin, una serie de... Y entonces... estaba trabajando en este tema y creo que eso no, bueno, no sé si está todavía, yo me fui de la comisión, que eso estaba, se le aprobó, pero estaba en proceso, no sé lo que ha pasado, yo creo que no lo ha hecho. Ese era, en mi época, el sistema más o menos de trabajo, que era bastante trabajo, porque además era vinculante, pero tenías que, o sea, había... Quiero decir, un seguimiento de las piezas y de los trabajos con los artistas cuando era eso. Núria, te toca. Sí, me toca. Jo és que no puc respondre a la pregunta per desconeixement, perquè no ho sé. Sí que us puc parlar de la Comissió d'Art Pública de què pertanyo des de fa molt poc. És una comissió assessora, per tant no és vinculant, però bueno, l'Ajuntament ens sotmet a... una sèrie de projectes, doncs això ens els posa a debat, perquè opinem. De què opinem? Doncs opinem de coses des de la conveniència del seu emplaçament, suposant que la Comissió d'Urbanisme li hagi semblat bé i no sé què, no transgredeixi cap llei, no? Si ens sembla bé l'emplaçament, qüestions de seguretat, perquè hi ha peces que són bastant arriscades, no? I més d'una també s'ha anat. Podem discutir també de la qualitat artística, per això la comissió forma part, doncs això... arquitectes, historiadors de l'art, etc. Podem discutir sobre la proporcionalitat del cost, si és que això té algun cost per la ciutat, etc. Jo el que he vist és que les propostes que arriben a aquesta comissió, o moltes de les propostes que arriben a aquesta comissió, són propostes com des de baix, diguéssim, no? L'associació del no sé què que proposa que voldria tenir
un monument en memòria de no sé qui i fa una proposta, un esbós, ni que sigui, i li agradaria posar-lo a tal lloc perquè bueno, una arriba en aquesta mena de propostes que són, doncs, són valorades i ja està, és una comissió assessora, són valorades i després doncs, es pren la decisió que pertoqui d'acord a procediments que jo ara no estic en condicions ni en situació d'explicar quins són perquè tampoc ho sé. Perdoneu, estic també a la comissió. Sí. Ella sí, que està. El Consell i tu no vas poder venir a la reunió d'abans sí, d'ahir. No, vull explicar-vos que hem avançat una mica, que efectivament es basava molt en una comissió molt passiva, no? Que només rebia el que des de baix ens anava. I la comissió de l'altre dia vam decidir, ara tenim molts projectes pendents del mandat anterior que hem de valorar, perquè ja estan aquí, però hem decidit que el més important és les dues paraules que has dit, criteris i protocols. O sigui, hem d'haver uns protocols de com arriba i com pot integrar i valorar la comissió qualsevol projecte i hem d'establir uns criteris de proactivitat, que és quina és la persona que volem, on volem anar. Per tant, en aquest sentit hem avançat una mica i ara quan acabem aquesta fase de valorar el que tenim pendent, comencem a fer sessions llargues d'establir criteris, polítiques i protocols. Era per aclarir-ho només. Gràcies. Yo tengo una pregunta. Bueno, no contestas. ¿Habláis en algún momento en no imponer monumentos, sino crear con un consenso de la población, con un acuerdo mutuo entre todos para generar este monumento? Estoy totalmente de acuerdo, en la idea de que el ciudadano que vive en el espacio público es quien lo ha de configurar, pero igual hay un peligro o una duda que a mí me sale, no sé si vosotros la veis, que es de generar la imagen de un ciudadano universal. Entonces esto tendría el efecto de un poco disfrazar las tensiones propias del espacio público e incluso neutralizarlo. No sé qué opináis de este riesgo al establecer un acuerdo común entre la ciudadanía al hacer un monumento. No sé si queda claro. Sí, creo que sí que lo entiendo. A ver, diría que el espacio público, igual que la misma ciudadanía y que la misma ciudad, debe ser dinámico. No es, hemos llegado a este punto y ya está. Debe ser, porque es un espacio de diálogo, de conflicto a veces, debe ser un espacio, digamos así, de continua negociación. No creo que el espacio, una vez construido, tenga que ser inamovible. Y, de hecho, no lo es, porque aunque no se cambien las piedras, los usos, las interpretaciones, la gente que lo utiliza cambia constantemente. Por tanto, aquel espacio ya no es el mismo, aunque tingui la mateixa aparença, ¿no? O sigui, jo posaria l'èmfasi en això, que és un canvi constant. De vegades no ho veiem. Tendim a veure els espais com alguna cosa estàtica, com si fossin fotos, però això no és així. Mai. Jo, només per tornar a la pregunta de la Joana i per portar un exemple pràctic, és el meu directe, The Artisan Stone com projecte no va ser concebut per l'espai públic. The Artisan Stone és un projecte artístic que és bueno, ja porta dos anys, que la idea era només desplaçar des de Palestina una pedra de 22 tones i al mateix temps una persona i a veure què passava durant tot aquest recorregut. No? I la idea és que arribessin els dos elements, diguem. No? Perquè la pedra després va ser pensada per l'espai públic? Perquè una de les primeres entitats que vam involucrar en el procés, perquè va ser tot un projecte de procés, va ser la comunitat palestina de Catalunya. I una de les primeres reunions, me recordo com si fos ara mateix, el president de la comunitat palestina fa ojalá una pedra de mi tierra que llega a Catalunya, que és la tierra donde he crecido, ¿por qué no la ponemos en un espacio público como la plaza palestina en Vall d'Hebron, de hecho, que llega des de la Vall d'Hebron? Clar, i des d'allà vam començar, amb tot l'equip del projecte, a pensar que igual una pedra, només perquè sigui una pedra, però amb tots els seus continguts que va... no? Que va guanyant durant el procés, podia ser ficat no, en un espai públic. I llavors, bueno, després ens va sortir la possibilitat de treballar amb translocacions, que eren projectes d'identitat que es feia conjuntament Art Santa Mònica, que eren projectes d'art pública que se desenvolupaven en el barri de bueno, en Ciutat Vella. Llavors, des d'ahir vam començar aquests processos que
Bueno, per nosaltres i pels motius que desconec encara, va ser prou complicat, no? Perquè és, bueno, primer perquè no coneixes com funcionen les institucions, perquè sempre les institucions tenen capes que no coneixem, i aquesta és una, crec que és la pregunta de la mateixa Joana que feia, i perquè clarament, jo què sé, és una pedra, llavors és una peça, no és una peça, ven de Palestina, llavors ves d'un territori que té els seus, no? Les seves problemàtiques, i com, no? Llavors des d'allà vam començar a passar des d'un departament a l'altre, i l'ICUB ens enviava a Cooperació Internacional, la Cooperació Internacional enviava a Arte Pública, bueno, i va ser molt llarg el procés. Això no, la demana que va. Ara mateix una part d'aquesta peça està en Pla de Palau, que va agafar com escultura efímera, i nosaltres estem intentant de replantejar si hi ha de veritat la possibilitat de retornar a la primera pregunta de la comunitat palestina, que pot ser una escultura que estigui en la meva ciutat, i des d'allà obrir un debat, bueno, amb institucions i ciutadans. Pardon. Hola. Sí, sí, que se sent. Serien dues preguntes, una tu, Glòria, i una altra al Mateo, real del que has dit, que de retruc us toca a l'Ajuntament, no? Per proximitat del que acabem d'explicar, és en aquests protocols, no, que heu establert, i aquests criteris, per no ser de manera passiva, per exemple, què hauria de passar amb un projecte com el del Mateo perquè pogués arribar a ser clarament valorat i saber si sí o si no compleix aquests protocols? Aquesta seria una pregunta més per vosaltres, però arrel del que acaba d'explicar en Mateo. I a la Glòria li preguntaria, igual és la continuació de la pregunta que et feia aquí la Montse, que és, o sigui, m'ha quedat molt clar aquesta voluntat de no imposar, no? Que és importantíssim, i llavors volia saber, sobretot perquè són experiències, no? Tots ja formen part de la nostra, del nostre, tots quedem en els cups de la Rebecca Horn quan anem a la Barceloneta, ens hem trobat per sorpresa el Janis Kounelis, i per tant això de la visibilitat que preguntaves, no? En algunes de les escultures, bueno, dels treballs artístics, sí que no operaria la visibilitat, seria una altra cosa, no? I per tant potser hauria respost la visibilitat no és el punt potser més fort, o la té en una altra dinàmica o d'una altra manera, però sí que volia saber com va ser el procés llavors en què es van treballar amb aquells artistes i per què, perquè no se sentís una cosa imposada, perquè vosaltres us curéssiu amb salut de que no fos una cosa imposada i perquè no se us pogués, no, acusar d'això. Què es va fer, què es va pensar? Que tu creguis, i si creus que ara és útil o no podria ser d'aquesta manera en el context actual. Hombre, yo creo que sí, puede ser. A ver, mi trabajo ahí fue de curator, ¿no? De comisaria, no me gusta nada la palabra comisaria, pero en el sentido que yo tenía era un proyecto en el cual había una idea de intervención en el espacio público. Es decir, aquella que no era precisamente impositiva, aquella que tenía, estaba contextualizada, en fin, había una serie de características, y cuando elegí a los artistas, ya en su trabajo, estas eran componentes básicas. Cuando hablaba con ellos, no hubo ni uno que me cuestionó nada. O sea, la única que en un momento determinado me dijo, oye, cambiemos de lugar, porque estaba pensada para otro lugar, y porque claro, todo esto estaba patas arriba, o sea, ahora no, pero estaba en obras, o sea, se estaba abriendo la Barceloneta al mar, no sabíamos ni cómo iba a quedar, en fin, era una situación para los artistas bastante compleja, ¿no? Trabajar con el contexto, cuando el contexto lo tienes todo en una, incluso físico. Y Rebeca me dijo, fue la única que me,
que me dijo, mira, yo entiendo y estoy contigo en el tema de la monumentalidad. Si te fijas, casi todas las piezas son horizontales. Todos tendieron a trabajar, excepto Cunelis, que pero claro, es una dignificación de otra. Me acuerdo que había los grafitis eran grafitis políticos de la época. Y bueno, eso era una parte también de atrapar las expresiones populares en ese lugar, ¿no? Y Rebeca tenía esa idea de ese lucero herido para ella, que era en su propia memoria, ¿no? De una ciudad que la estaban transformando. Ya no sé si está bien o está mal la transformación, porque si hay una obra de arte global, esa es la ciudad, porque está en constante transformación. Y esto hay que aceptarlo tal y como es, ¿no? Ya no vamos a juzgar si está bien, está viva constantemente. Y en ese movimiento, en esa transformación constante, a Rebeca le pareció que dejar una huella, un rastro de lo que para ella era un sentimiento claro de algo que estaba grabado en su memoria, fue la única que puso este tema monumental. Yo hice otro proyecto posterior en el 2004, que es menos conocido porque está en un barrio que no sé si va, bueno, dirán, pero que es el Fórum. Ese proyecto era un proyecto más ambicioso, pero también estaba en transformación rápida y hubo piezas que no se pudieron llegar a hacer porque, porque cuando ya la pieza la teníamos resuelta, la obra había ido demasiado rápida y entonces ya el lugar se había cambiado y, por ejemplo, Ronnie Horn era una pieza magnífica que ya no pudimos hacerla porque ya estaba, se había... Bueno, los arquitectos habían hecho de la suya, digamos, y el lugar se había convertido en otra cosa. Pero ahí intervino Tony Usler en proyecciones nocturnas con imágenes sobre los signos que unifican los lenguajes a través de los signos de la gente sorda, etc. Proyecciones que se hacen en la plaza, en el Triángulo de los Herzog y en el Hotel, es una pieza nocturna, en la pieza de Eulalia Valdosera, que son estos aparatos para mirar no me acuerdo cómo se llaman, los periscopios, ¿no? Que son para mirar el paisaje, y ella lo que hizo es intervenir en cada uno de los siete u ocho que hay, diseminados por el Fórum. Tú pones una moneda, pero en realidad lo que ves es una pequeña película de acciones que ocurrieron en el momento con una cierta ironía sobre las transformaciones que estaban ocurriendo en la Barcelona de ese momento. Y bueno, luego está la pieza de Cristina Iglesias, que eso fue en un interior a petición del arquitecto, que era José Luis Mateo, que tenía un espacio de 100 metros inmenso y realmente yo también estaba en ese momento en las comisiones de arquitectura y hablando, y es que me da pánico este espacio, van a poner banderolas, lo van a transformar en otra cosa y ¿por qué no piensas una intervención artística que nos haga que el espacio, bueno, tiene una utilidad? El techo de Cristina ahí hace que, aparte es una pieza muy interesante, ¿no? Porque está sobre un texto de Balak, de una ciudad, y el lenguaje es algo que te, digamos, llueve sobre ti, ¿no? De una manera muy, muy sentida, pero muy bella a la vez, ¿no? Esa poesía que te baña a través de la sombra. Pero había un motivo de utilidad clarísimo, que era una intervención que hiciera que el espacio se mantuviera dentro de unas ciertas normas, aunque evidentemente aparecen elementos como aparece en la pieza de Tarrell, ¿no? Que está uniendo el exterior con el interior, que era la voluntad, ¿no? que había esa voluntad de decir, bueno, este edificio que ha sido militar pero que destruyó un vestigio histórico que está en el interior, vamos a hacer algo que unifique ese interior con ese exterior. Me pareció que Tarrell podía ser trabajaba con la luz, era algo muy sutil,
pero a la vez te cambia la idea de percepción a medida que tú lo atraviesas y es una experiencia casi física. O sea, fue un poco la selección de los artistas y luego trabajar cada pieza con ellos. Tuve también proyectos, me acuerdo que uno de los proyectos que eran impensables, por ejemplo, Chris Barden, yo estaba haciendo una exposición para Santa Mónica con él y le pedí, mira, estoy haciendo esto, y entonces me mandó un proyecto que era una torre de Babel, bueno, una cosa, mira, estamos en Barcelona, no es, esto no es, tenemos espacios humanos y no, ya no, ya ni siquiera la, vamos, ya, ni, ya no entró ni siquiera en el, en las posibilidades. El trabajar con el lugar, el trabajar con la historia, la Rosa de los Vientos de Baumgarten, que es un artista que ha trabajado con el lenguaje, pero con la voluntad de unificar a través del lenguaje, era un tema. Kunelis, pues lo mismo, ¿no? O sea, un hombre del Mediterráneo, un griego, en realidad, pues era claro que encontraría el modo de tener una presencia en la barceloneta. En realidad, la pieza está en un edificio que era como si fuera la sirena de un barco, ¿no? Y toda la, digamos, todo el edificio era, llevaba al mar, ¿no? O sea, hay una serie de cuestiones estéticas, artísticas, que entran también dentro de hacer que las piezas tengan sentido en ese lugar y no en otro, ¿no? Y Nuria, para contestar. No puedo contestar. No, porque haces una pregunta al ayuntamiento y no. Sí, sí, por favor. No soy yo que te respondre, ¿no? Sí, la Berta Sureda potser podrà contestar-te. Ara per ara, ho estem rebent projecte a projecte, per tant no tenim uns criteris generals, però jo crec que en aquest cas aquesta dificultat que vas tenir amb anar d'un departament a l'altre estaria claríssim que és un tema valorant el Consell d'Art Públic, estaria claríssim, o sigui que no sé si vas arribar a l'àrea al Consell d'Art Públic, Mateo. No. Vale, pues jo crec que aquí és claríssim i per tant hem de fer major difusió de l'existència d'aquest Consell que valora projectes. En qualsevol cas, jo crec que és un projecte, actualment ho estem valorant també sota diversos criteris, no? Un és el temàtic, diguem-ne, o el de reconeixement, un és el conceptual, per dir-ho d'alguna manera, l'altre és l'impacte visual, urbanístic, de circulació, etcètera, no? Jo crec que en el primer toques un tema d'una sensibilitat o com a mínim del que hem de cridar l'atenció, la mobilitat, etc., que jo crec que seria ben valorat actualment, intuïtivament t'ho dic, intuïtivament. I després, clar, l'altra qüestió seria veure on pensava, on teníeu intenció de posar la pedra, veure si a nivell de territori encaixava, i jo crec que com a mínim tenies possibilitats d'interlocució ara. Vale. Sí. I... sí, clar, sí. Sí, tenim intenció i tant, de penjar-ho, els criteris i els protocols, les dues maneres. Sí, jo quería un par de cosas muy simples. Primero, me sorprende o como mínimo me crea perplejidad que estemos debatiendo, como mínimo es el título de este debate, sobre un proyecto que no existe o como mínimo un proyecto que no se ha presentado, un proyecto que el autor Plensa no ha presentado, un proyecto que el ayuntamiento no ha dicho absolutamente nada. Nuria lo ha reconocido por lo que la prensa ha dicho. Entonces, no sé si a vosotras os produce un poco perplejidad estar, como mínimo, que el origen de este debate, y así se explicaba en la introducción, sea un proyecto que no se conoce. Y luego lo segundo, simplemente a favor de los vecinos de la Plaza de la Palmera y con el tema de la imposición, todos sabemos que los vecinos de la Palmera querían de la plaza querían cargarse el muro porque no entendían y de hecho la Policía Nacional evitó que tiraran el muro. Pero pasado el tiempo, ese muro ha sido un muro que ha servido a los vecinos de la Plaza de la Palmera para sentirse incluidos en la ciudad, para sentirse ciudadanos de Barcelona. Y es un muro respetado, un muro blanco que no hay que repintar. Quizá cuando ellos entendieron el valor que tenía eso, la imposición no fue tal. Por lo tanto, a lo mejor
lo que parece imposición, con el tiempo se va añadiendo otros valores, y la tal imposición no es. Solamente eso. Sí. Creo que es interesante, ¿sí, la pregunta? Sí, sí, es muy interesante. Son muy interesantes las dos preguntas. La primera, pues sí, claro, tienes razón, pero a ver, a este debate, al menos yo, no he venido para hablar de la escultura de Jaume Plensa. Lo que pasa es que me pareció, después de hablar aquí con los organizadores, le dije, no, yo de Plensa no sé nada, no sé qué. Pero me pareció que era un ejemplo, como muchos otros, que servía para discutir esta cuestión de cómo una obra se crea un conflicto sobre si hay que ponerla porque va a simbolizar que no sé qué, no sé cuántos. Pero y Amat ha presentado su proyecto. Sí. Plensa no ha presentado su proyecto. El Ayuntamiento no ha presentado un proyecto, bueno, de Plensa. ¿Qué sabemos del proyecto de Plensa? A ver, pero yo no estoy discutiendo a nivel de decisiones políticas que se tengan que tomar. Estamos, creo, discutiendo a un altre nivell, no? Sí. Estem discutint a propòsit de el valor, el paper que compleixen en l'entorn urbà peces d'aquest estil. Llavors és igual que sigui el Plensa com que sigui alguna altra cosa. De fet, jo m'hi he referit, però mira, per cada bé, ja que sortia, dic, direm alguna cosa del Plensa. Però no només això, sinó que servia com a exemple, no? I això que dius de la plaça de la Palmera és que ho trobo molt interessant i a més està molt ben dit el que has dit. Els espais, un cop intervinguts, pues la gent els comença a viure, els comença a interpretar, els comença a modificar simplement pel fet d'anar-hi o de no anar-hi. Òbviament, a la plaça de la Palmera van haver modificacions també, es van plantar arbres, es van posar columpios i no sé què, això també. Però és veritat que pot anar adquirint diferents significats que moltes vegades ni al polític, ni a l'artista, ni a ningú se li havien passat pel cap. I és aquí sí que pot passar, com en aquest cas i en d'altres, que allò comença a agafar significat pel propi ciutadans del que viuen allà. I això és molt interessant, perquè és precisament aquest procés que mostra la vida urbana, no? I com es pot integrar, de vegades sí, de vegades no. Com ho has dit molt bé, en un moment donat anaven a por ell. I també podia haver passat. I pues no sé què hauríem fet. O sigui, el conflicte o les reinterpretacions o les, en el llenguatge meu, reapropiacions, allò que no era teu, de cop passa a ser-ho, això forma part de la vida urbana, especialment en espais públics, i són processos molt, molt interessants. Però sí, trobo que ho has assenyalat molt bé, i gràcies. I abans de passar-te la paraula, a mi em recorda aquest debat entre vosaltres, no sé si coneixeu la línia del desig, no?, que es forma en la ciutat. No? La línia del desig és només quan el pla urbanístic construeix un cert tipus d'àrea verd i les persones lo creen de manera diferent de lo que són l'espai verd. No? Aquests tipus de línia que es formen perquè les persones necessiten passar o volen passar per un punt es diu la línia del desig, i crec que és, me recordo una mica aquests tipus de modificació o de respecte en algun costat per una peça com en el cas de... Gràcies, Mateu. Jo crec que justament vostè ha dado en el clavo. Y voy a decir por qué. Porque precisamente el hecho de que no haya habido una propuesta del ayuntamiento y que el artista no se haya, digamos, manifestado claramente, es exactamente el skyline ideológico en el que vivimos. Que simplemente un alcalde utia se levante, tenga una epifanía, se vayan los medios de comunicación, la suelte tan pancho, de repente los medios de comunicación la reproduzcan y se genere un debate que en realidad no está generado por la política misma, realmente es en donde estamos hoy. Y yo creo que estamos aquí precisamente porque eso, me temo, que son los criterios políticos que nos guían hoy en día. Es decir, que simplemente un comentario, que no es un comentario inocente por parte de un alcalde como este, hay otros muchos casos, es decir, pero nos parece interesante que fuera el disparador, ¿no?, un poco del debate, y es precisamente eso. Yo creo que precisamente en esa especie de casualidad se esconden unas causalidades que son muy profundamente ideológicas. Y en ese sentido, cómo las correas de transmisión, que parecen naturales por parte de los medios de comunicación y de determinados actores políticos y culturales de la ciudad, y finalmente tenemos una situación en donde estamos discutiendo algo que ciertamente no ha sido manifestado con claridad. Yo creo que precisamente la pregunta que hacía Joana y lo que nos interesa es intentar entender cuáles son los criterios, cuáles son los utensilios e instrumentos que esto pueden hacerlo visible, es decir, que podemos realmente entender cómo se genera un proceso de participación como ese, ¿no? Por otro lado, si me permitís solamente, me gustaría estirar la
ya no está. El comentario que has hecho, que hablabas un poco de hasta qué punto quizás estamos falseando un poco el debate a partir de esta idea de la ciudadanía universalista, ¿no?, en donde quizás lo que hacemos es ocultar las tensiones propias de cada ciudad. Y precisamente yo creo que un poco el problema de prensa, para fijar un poco la cuestión, no de prensa como artista, que esto aquí nos está debatiendo, sino, digamos, de la oportunidad o de la idoneidad de un proyecto así o similares en la ciudad, es precisamente que, claro, aquí se ha apuntado a la mesa, por parte de todos los ponentes, habéis apuntado la necesidad de que el arte contemporáneo, de alguna manera, sea capaz de espejar, ¿no?, la realidad propia de cada ciudad, nuestro entorno más inmediato, ser conscientes de quién somos, decía Gloria, y estoy muy de acuerdo, ¿no? Pero al mismo tiempo elegimos un tipo de proyecto que está en todas las ciudades. Una cabeza como la que se ha hablado está en varias ciudades y no me parece a mí que nos refleje mejor lo que somos nosotros. Más bien lo que hacemos es convertirnos en una especie de espectacularización universal y en realidad lo que hacemos es contextualizar la obra de nosotros somos la contextualización de la obra del artista, no el artista que busca, mira ya, espejar lo que sería el entorno. Me parece que entiendo que, o intento interpretar lo que has dicho por ahí. Me parecía que no había quedado todo claro. Gracias. ¿Hi ha altres preguntes? De fet, aquestes últimes teva intervenció era una de les preguntes que jo tenia, no? El tema del si una mateixa peça es pot repetir en diferents ciutats. No sé si algú abans havia parlat del tema de tiendes de ropes o de lo que sé que són les mismes, no? El Zara ho trobem en tot el món, no? I llavors el perill era una mica també aquest, no? Que és algú que es repeteix. Jo crec que és, i encara una vegada tornem al discurs sobre el context i qui ocupa el context, no? Qui està construint aquest context en el qual estem ara. Retorno, context històric, context polític, context socials. I... Bueno, no sé, una explicació bàsica, però em sembla que és acceptable. Un dels elements que provoca aquesta repetició a totes les ciutats dels mateixos elements, dels edificis pràcticament calcats, de les mateixes obres, dels mateixos artistes, de no sé què, és precisament aquesta... És una de les paradoxes curioses, no? En aquesta, diuen així, en aquesta competència, en aquesta carrera de les ciutats per veure qui es posa més amunt en el rànquing i rep més turistes o més inversions o més el que sigui, tothom fa coses, doncs això, per ser diferent, no? Per ser diferent de l'altre i provocar més l'atenció. Però el voler fer això es veu obligat també a fer exactament el mateix que l'altre. Llavors aquest efecte de repetició és constant, mirem el que mirem. En l'intent de ser diferent, no? Aquí buscant l'icono, doncs hem anat a parar a una cosa que ja està repetida a altres ciutats. Amb els edificis dels arquitectes també, perquè tots els arquitectes deixen la seva empremta en el seu edifici i el fan a totes les ciutats. I al final omplim les ciutats que volen ser diferents de totes les altres d'elements que són banals i comuns. Però això és una de les, com ho diuen, això és una de les paradoxes de la postmodernitat, no? Que volguem ser diferents, tots fem el mateix. I també hi ha un altre element, que sembla que només donem valor a aquells elements que són ràpidament identificables. Hi ha molta pressa, també, no? Per donar valor a les coses. I només quan ja les hem vistes, diem, ah, sí, això és d'algú que és molt important, o això segur que és d'aquell arquitecte que no sé què. Perquè és ràpidament identificable. Bueno, doncs és el preu, no? Si l'èxit ha de ser immediat, doncs no podrà ser tan diferent, no serà durader, diguem-ho així. No sé, és el que jo diria. Si quieres añadir algo. Bueno, pues creo que puedo añadir ya muy poco a lo que he dicho y darle como vueltas al tema, pero sí, yo creo que hay una... Es lo que hablaba antes de las perversiones, ¿no? O sea, en los años 80, bueno, este tema de la globalización y de todos que estamos como intentando ser iguales, hoy sabemos que eso es un error craso, pero la inercia son imparables. O sea, sigue ahí una voluntad de asimilar estéticas al de al lado, porque, bueno, porque
nos parece que o se cree que eso era un valor. Realmente hoy sabemos que el valor está en la diferencia, lo sabíamos ya, pero en fin, hemos pasado este paréntesis. El valor es la diferencia claramente, ¿no? Y claro, si no somos diferentes, pues perderemos todo aquello que tenemos, porque ¿qué significa convertirte en una ciudad turística de primer, la más visitada de Europa? Hoy puede ser y dentro de 2 años puede no ser. El turismo tiene algo que yo siempre he creído, evidentemente es una industria, no estoy en contra de que se genere dinero, pero hay algo que es un tema a repensar. O sea, el turista quiere que las cosas sean inamovibles, porque quiere ver aquello que ha visto el otro amigo que había venido antes. Y quiere que no haya transformación ni cambio, lo cual va en contra de la vida de una ciudad. O sea, pretende que eso esté ahí in eternum, pero sin las variaciones. Aparte, de, evidentemente, que busca lo que busca en todos los sitios, ¿no? Porque también hay que ver el grado de turismo del que hablamos. Habrá quien no, pero también hay aquel que solamente va a piñón fijo. Pero para mí lo más angustioso es esa idea de esclerotizar una ciudad, ¿no? O un lugar, porque bueno, quieren fotografiar lo que ya han visto en la fotografía de su vecino y llegarán a su lugar y les preguntarán si han estado aquí, han visto aquello, y entonces eso entra dentro de la tipología de un cierto turismo que se está promoviendo, ¿no? Yo creo que hay que luchar contra esto, porque la ciudad necesita ser viva, esa es su riqueza. Y lo cual no significa destruir, pero sí cambiar, transformarse con la vitalidad digna de una ciudad viva. El turismo es algo que está además y que asumirá, estoy segura que asumirá con tranquilidad estos cambios. Pero si pensamos que no hay que hacerlos para que, o que hay que homogeneizar para que el turismo, entonces estamos siguiendo esta vía de perversión que estaba diciendo, ¿no? O sea, somos más papistas que el Papa. Quizás son los otros que tienen que adecuarse a que la ciudad siga su marcha y su riqueza. Donem per descomptat que la realitat sempre ha estat així, que la producció del valor, que el monument, que l'art sempre ha participat de la mateixa manera, doncs, de la construcció, no, de valor cultural, de capital cultural de la ciutat. Et volia demanar particularment, Núria, si durant la teva tesi, durant el, no, com has estudiat una mica el cas de Barcelona, el vincle amb l'art, amb l'espai públic, quan va començar tot això, o si hi ha un moment en el qual això comença, no, aquests vincles entre l'ús de l'art contemporani en l'espai públic, quan comença massivament a produir-se, quan comença una mica el present en el qual estem ara, és a dir, quan comença això a ser una, no, una recurrència en diferents ciutats, i també si coneixeu casos de ciutats, d'espais que hagin gestionat de manera diferent l'art en espai públic, si teniu, no, alguna cosa compartida des d'aquí una mica. No et sabria dir ara així això, segon, que preguntes, hauria de pensar més. El primer potser és més fàcil. Hi ha un moment, estem parlant de ciutats com les nostres, d'entorns com els nostres, hi ha un moment que comença a circular que el discurs de que les ciutats estan en crisi, que tots aquells recursos i tota aquella activitat sobre la que havien basat, doncs, les seves fonts de riquesa i que havien donat lloc, doncs, a aquelles ciutats, doncs, així, boiantes i en creixement i potents, tot això comença a entrar en crisi, no? El món canvia i ja no hi ha, les indústries ja no estan aquí, i tot canvia. I comença a generar-se aquest discurs de les ciutats han de fer coses per tirar endavant, s'han de reinventar, han de buscar nous recursos. I una de les estratègies per això, per aquest col·locar-se en aquest món, diguem-ne, global, passa per millorar el seu propi espai. D'una banda, per adaptar-lo, doncs, a les noves necessitats, no? I qui no tenia aeroport, doncs, que se'l faci o que se l'ampliï, no? I aquí també ho anem fent, no? Però després, a nivell dels espais, per exemple, els espais públics,
doncs fer-los més atractius, fer la ciutat més atractiva, i això també repercutirà no només en els turistes, sinó també en els negocis, etc. No? I aquesta idea de la qualitat de vida passa també per això, per crear més espais de lleure, però també més macos, diferents dels altres, si pot ser, al final no resulta tant, etc. I aquí, jo crec que això és molt típic dels anys 70 a ciutats com la nostra, nosaltres una mica més tard, per les circumstàncies òbvies, però de voler això, de voler embellir l'espai públic amb objectes contemporanis. L'altra història doncs, era anterior, no? Però això crec que és una de les tendències que arrenca als anys 70 a partir del discurs de la crisi urbana i que hem de sortir d'aquí d'altres maneres. No? Em submergeix una reflexió en la teva resposta que trobo molt interessant en aquestes coses de la ciutat més atractiva i... però pensem moltes vegades que també hi ha, per exemple, el tema de l'art públic, no? És que es comissiona, que es decideix des d'institucions de fer art pública, no? També per aquests processos de canvis, d'atractiu, però igual hi ha forma d'arts que les mateixes institucions no accepten, com els grafitis, la street art, hi ha tot un forma d'art que van donant canvi a les nostres ciutats, no? Però les institucions sempre no l'accepten, són com, no, els grafitis són, no és art, no? Igual fan brut el paisatge urbà, no? O el performance, no? Algun tipus d'aquests tipus d'intervenció que arriben directament de la població mateixa, perquè el grafitista el que fa grafiti és el que està vivint la ciutat, d'alguna manera, no? Només per generar, igual, un altre, igual ens porta per una altra banda, però és que, sí, per una banda, des d'amunt, no? I aquestes coses com, sí, fem una obra pública i escollim aquest artista o escollim aquest grup d'artistes, com hem vist que ha passat en algunes èpoques, per altra banda hi ha canvis que la mateixa ciutat crida, no? Em recordo un cas que va passar fa poc temps a la ciutat de Bologna, per exemple, que hi ha un grafitista que es diu Blue, que és molt conegut internacionalment i que ha fet grafitis que tenen una quanta rellevància en diferents barris, i en un moment l'Ajuntament de Bologna decideix de fer una exposició de street art, no? I va agafant trossos d'aquests artistes sense demanar-li ni el permís a l'artista d'aquestes coses. I agafava trossos dels mateixos centres socials que els ajuntaments tancava, no? Llavors, clar, ell el que va fer una convocatòria online i van borrar tots els grafitis de Blue de Bologna. És que no queda un, l'ha borrat tot. Es parla de grafitis de, bueno, gigants, no? I clar, la seva provocació és que, no? Per què ha agafat aquestes coses? L'Ajuntament, bueno, l'Ajuntament, els organitzadors, en la qual ja parla l'Ajuntament, deia, clar, perquè en el moment que ho fa no és més de l'artista aquesta peça, sinó que és del propietari de l'edifici, en aquest cas l'Ajuntament, per exemple, cosa d'aquest tipus, no? És igual, bueno, és una parèntesi sobre un cas, però... Una... Bueno, preguntar a les dues ciutats, no? A veure... No siempre es lo público lo que impone lo que hay que poner. El caso de América, ¿no? O sea, hay una ciudad, Chicago, que yo he estado hace poco dando clases en la School del Art Institute. Es aquí, es una opinión personal, por supuesto, ¿no? Pero, claro, es una ciudad donde la escultura, que están muy orgullosos de sus esculturas en el espacio público, a mí me parece tremendo. Tremendo, porque es a ver quién la pone más grande y a ver más en el medio del lugar, ¿no? Es, bueno, pero ya desde Picasso, o sea, quiero decirte, porque ahí está otra cosa que no hemos hablado, ¿no? Pero es una pieza que está en un tamaño, el artista la ha pensado en un tamaño concreto, pero luego cuando se pasa al espacio público tiene una dimensión que no tiene nada que ver con el original. Esto también tenemos algún ejemplo aquí, ¿no? Pero bueno, en Chicago eso es bastante alucinante y ya llega a extremos que incluso me pareció más interesante lo que ha hecho Gehry, que es también una especie de escultura, pero al final funciona porque es un auditorio en el espacio abierto. Bueno, tiene como una... hasta te encuentras bien, digamos, ¿no? Esto es un ejemplo para mí de ciudad que ha conseguido una... dentro de la papanatez, ¿no? Que significa, tenemos Picasso, tenemos no sé qué, y ya está, pero sin una reflexión seria detrás, se ha convertido como una ciudad de referencia del espacio público, que para mí me parece una referencia para no hacer, ¿no? Pero luego hay otra ciudad que hace ya como bastantes años, cada 10 años
hacía una manifestación de obras en el pueblo, ¿no? En una ciudad que es Münster, y sobre todo los primeros años no eran permanentes, ¿no? Eran, bueno, con una idea de intervención en el lugar, era como una especie de exposición en el espacio público, pero luego los habitantes podían decidir, o sea, tenían un tiempo X para decidir las piezas que se quedaban o no se quedaban. Bueno, hay mayores aciertos y menores aciertos, pero por ejemplo, hay una pieza que yo creo que es una joya de... es una pieza que Naumann la pensó en el 72 o 70 y no sé cuánto, o sea, y la acabó hace 10 años quizás, o sea, 20 y pico, 30 años posterior. Es una plaza que no es exactamente una plaza, ¿no? Es un lugar de experiencia, pero que tienen, ves a los niños que van con unos patines, que juegan, o sea, la utilizan, pero a la vez te cambia la percepción del lugar, o sea, es una joya. Entonces, yo creo que está en la selección de los artistas y luego en el pensar si los contextos son los adecuados o no. La idea de homogeneizar con nombres y demás Chicago, ¿no? La idea de pensar en algo que realmente para los habitantes y para la ciudad sea útil y además diferente, Münster. Podríamos analizar otras, ¿no? Pero creo que son dos ejemplos bastante claros. Yo tenía una pregunta, sí, una mica. Estàvem parlant de qui decideix quin art es posa i a on. Jo no sé com valoreu una mica aquesta proposta que ha sortit aquests dies, que és que es demana que el CAP, la Carmela, que el Plensa ha instal·lat a fora del Palau de la Música, es quedi a la ciutat. O sigui, no sé com valoreu, diguem, aquesta altra demanda des de sota o des dels veïns del barri, i a mi em crida l'atenció que, diguem, si el CAP monumental és un ovni que va aparèixer en un moment determinat, aquesta escultura també, diguem, d'alguna manera ho és, o sigui, sorgeix d'una exposició organitzada pel Palau de la Música, però que ha tingut una altra recepció i una altra acceptació i es demana que es quedi. No sé com ho... I també, diguem, que això és el CAP d'un adolescent, és la Carmela, que dins l'univers de Plensa doncs, representa uns determinats valors, unes determinades idees, però que jo crec que, diguem, n'adquireix uns altres ara que es demana que es quedi. Jo no sé com valoreu aquesta altra cara també relacionada amb el Plensa i Barcelona. Bé, jo desconec una mica els termes d'aquesta petició de que es quedi, però ara és igual, sense saber-ho. Un change.org, una recollida de signatures perquè es quedi. En tot cas, sigui el que sigui, jo demanaria que més de que sigui una petició, el que hauria d'haver, ho he dit abans, crec que hauria d'haver un debat una mica més ampli. Perquè en una petició, no sé, aviam, ho sento, però l'opinió pública en un cas com aquest és fàcilment influenciable, diguéssim. Aleshores, les opinions no sempre expressen així ràpida, no expressen doncs, això, un debat una mica més profund, que jo crec que hauria de ser no en aquest cas, perquè ara surt als diaris, sinó hauria de ser sempre, i més en aquest espai concret, no? que és una peça massiva en el lloc on està. No? Per tant, és un canvi molt substancial que afecta moltes coses. Per tant, crec que hauria d'haver, si existeix, si aquesta petició doncs, està fonamentada, no sé què, doncs s'hauria d'obrir el debat més enllà dels propis que ho demanen, crec jo. Crec jo. Jo la veritat, ara no vull opinar d'aquest cas perquè he dit que el desconec, no? Però bueno, en casos com aquests, les opinions... Jo no sé si ja no vaig a dir ni tan sols l'opinió de la gent. El que s'explica de l'opinió de la gent doncs és algo que es representa i s'explica amb molta facilitat i el contingut real pot ser diferent. No? A més, jo insisteixo, parlant de temes de peces d'art en espai públic, a mi el que m'agrada o no m'agrada, bueno, trobo, sí, està bé, tot sembla la nostra opinió, però trobo una cosa bastant relativament poc important, si ho puc dir això. El que és interessant és discutir tot això perquè ho volem, perquè ens serveix, què ens diu, etc. Llavors, en aquest cas, com amb tots, crec que seria susceptible d'un debat ciutadà
però autèntic, no un referèndum, diguéssim, sí o no. Això no serveix per res, jo crec. No sé, a ver, yo no ahora me pillas en no puedo juzgar porque no la he visto. Pero sí que hay una cosa que me parece peligrosa, no en este caso, tuyo, porque no la he visto, entonces no puedo juzgar, pero si la gente que vive alrededor y demás, pues habría que verlo, ¿no? No, pero refiriéndome antes a lo que se ha dicho de que hay como una especie de que lo público dictamina en lo que hay que poner en la ciudad. Yo creo que no sé si es más peligroso lo privado. Ahora pensando en el caso de Chicago, ¿no? O sea, la empresa que decide que se hace su propio monumento, ¿no? Y que coloca tal, porque es una. Esto ya es un tema que nosotros no lo vivimos todavía, pero que lo podemos vivir, que me parece complejo, porque. A ver, lo público con sus limitaciones tiene menos dinero, ¿no? Entonces, esto también hace que todo sea menos peligroso, ¿no? Las grandes compañías, que es el tema de Chicago, han hecho auténticas locuras que los propios habitantes de Chicago, con cierta cultura, no sienten que aquello es una invasión, ¿no? Yo creo que a ver, el debate del espacio público es un debate muy complejo. Como he dicho antes, nadie tiene la propiedad del espacio público, pero si alguien tiene voz, es el que vive en la ciudad, por encima de lo público, de las instituciones públicas y por encima de los privados que se quieren hacer sus propios monumentos. El caso de Münster es un caso así. Yo no soy una mujer que apoye el consenso porque creo que los consensos a veces han llevado también a grandes problemas y creo que los criterios están reñidos con el consenso. Pero visto lo visto, a lo mejor los consensos a veces funcionan bastante bien, ¿no? Quiero decir, no soy de consenso porque creo que el criterio es un tema importante y cuando repasamos la historia vemos que aquellas piezas que nos han quedado patrimoniales son aquellas que han estado dirigidas por un criterio de algo que las hace tener una real, o sea, ser reales, ¿no?, en su lugar. Pero, como digo, visto lo visto en nuestra época, en donde los criterios parece que han desaparecido bastante, pues a lo mejor el consenso, según en qué momentos, puede ser una muy buena solución. Si no hi ha altres preguntes, jo termino fent dues coses per anar cap a la porta. Sobre el tema Chicago, m'ha suggerit una cosa, que un projecte que em recordo, és el projecte de Chicano Park, no? Chicano's Park. L'Ajuntament de Chicago va construir una autopista que passava per un barri i al moment un grup de veïns del barri, que és un grup de mexicans, van començar a fer escultures i a dibuixar paredes d'aquestes pillars enormes. Avui és una atracció turística, efectivament. Arribes a Chicago, la trobes, no? Agafes un mapa i la gent va visitar les escultures, no? Sempre el tema de tornar de necessitats urbanes i de les persones que viuen. I l'altre és un cas que vaig veure fa alguns anys, vaig visitar la ciutat de Detroit, que està fet per, hi ha un ajuntament, però és quasi no hi ha un ajuntament. Hi ha també un projecte d'un artista, que ara no recordo com es diu el nom, Holden Something, si algú s'ho recorda, em suggereix. Heidenberg. Això, la pronunciació correcta és aquesta. I clar, i també és en el moment que la gent ha començat a desallotjar cases, perquè la ciutat és un Ghost City, no? Aquest artista va començar utilitzant les cases per fer escultures mateixes, no? Treu les coses de les cases i la penjava a les parets i començaven a ser escultures les cases mateixes, no? Fins que els veïns del barri, els pocs que quedaven, van començar també a treure coses de les cases i a construir diferents instal·lacions per al carrer. Avui al carrer tens el nom, no?, de tot el projecte, i és un projecte en evolució, en transformació, que continua, i els artistes que passen d'allà fent les seves intervencions. Només per
No? Per igual dir sempre aquesta relació entre contextes, ciutadans de contextes, que crec que és un dels punts que sortien. Dit això, jo terminaria aquí el debat. Us agraeixo moltíssim el que s'han quedat fins al final i el que han vingut abans i el que han fet preguntes. I bona nit, gràcies. Ara li pregunto.